Això d'aquí és la Fogonada de Mataró, l'únic lloc on el drac no és el dolent de la llegenda de Sant Jordi. El nostre drac no és dolent, l'únic que apareix un personatge màgic, que és el Boc, que el converteix en un drac malvat, fa que empresoni la donzella. I cada 23 d'abril, el drac, el Boc i tots els personatges surten per omplir els carrers de foc. Quin és el vostre moment preferit? Jo em quedaria amb els voltafocs, perquè és quan ens juntem el drac, les diableses, els foguers i tothom que s'atreveix a ficar-s'hi. Crea un sentiment d'unitat i unió de la ciutat molt maco. Sí, tota la plaça gira amb el foc i amb la música, que també crec que és una de les claus que la gent se l'ha fet seva i és ja un himne del dia de Sant Jordi. I per què veu sentir la necessitat de crear un acte de cultura popular just el dia de Sant Jordi? Primera, perquè el Drac de Mataró es mereixia un acte propi. Vam fer-ho a la nostra manera. Aquesta nostra manera fa que molta gent li agradi. Com viviu aquesta festa? És una festa que ens fa únic, no només que el drac és bo, sinó que també es representa teatralitzant la llegenda. Trobo que és un dels moments més especials de l'any, si no el que més, juntament amb la Santa. És molt màgic i una manera diferent de viure Sant Jordi. Jo crec que és de les festes més boniques que té Mataró. Quina és la següent festa que hem de descobrir en Fent País? Escriu-nos-ho comentaris.